Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a la Càmera de Comerç. Avui continuem les conferències pedagògiques que nosaltres vam iniciar sobre temes d'interès general. Avui tenim el senyor secretari d'Hisenda, Lluís Salvador, secretari d'Hisenda del Govern de la Generalitat, i també la senyora Noemí Llauradó, regidora de l'Ajuntament de Reus i d'Esquerra Republicana, que representa. Regidors, companys de càmera, benvinguts a aquesta càmera. Avui tenim l'oportunitat de preguntar i de treure's dubtes de la nostra ment en el sentit de l'agència tributària que fa pocs dies va estar inaugurada al Passeig Prim. Bé, una cosa és la inauguració d'un local i l'altra cosa la funció de l'agència tributària catalana, que tots hi hem de fer cap un dia o l'altre, o cada trimestre els que tenen empresa. No? Evidentment, les preguntes són moltes. Jo només té els dubtes de la inseguretat de que l'agència catalana, l'agència tributària catalana ens pot ocasionar, perquè sempre els impostos els donem la majoria dels assessors i ells fan la seva feina, però normalment és a l'Estat espanyol, segons quins, a l'IBE, a la Comunitat Europea, etc, etc. Ell ho explicarà millor que jo. Com a secretari d'Hisenda de la Generalitat, en aquest sentit, també nosaltres com a corporació de dret públic representem moltes empreses de la nostra demarcació, de les 5 comarques que representem. Clar, hi ha una incertidumbre que voldríem aclarar, principalment amb una xerrada com aquesta, i les podem transmetre als nostres associats i a nivell empresarial, a nivell estadístic, el que nosaltres podem aportar. Res més, donar-los la benvinguda, donar la paraula a la senyora regidora Noemí Llauradó, que farà la presentació, diguem així, del secretari d'Hisenda, el senyor Lluís Salvador, perdó. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, benvinguts. En primer lloc, donar les gràcies, evidentment, a la cambra per aquest cicle de conferències que esteu organitzant, doncs, de temes d'interès, doncs, per tots els que hi assistim, i donar les gràcies a tots els que avui aquí ens acompanyeu, i especialment al Lluís Salvador, que, com han dit, doncs, a la seva presentació, és el secretari d'Hisenda del govern del nostre país, a part de ser secretari general adjunt del Partit d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, Lluís, per haver vingut aquí a Reus per explicar-nos tot el que ha estat el desplegament o el que està sent el desplegament de l'Agència Tributària de Catalunya i també del que són les bases d'una hisenda pròpia, d'una hisenda catalana, en cas, doncs, que a partir de l'1 d'octubre, quan, doncs, hagin votat en el referèndum, si surt el sí, doncs, sigui necessària com una d'aquestes estructures d'estat dels quals ens haurem de dotar. Com sabeu tots, i a ningú no se'ns escapa, estem vivint uns moments molt transcendents com a país. La setmana passada el Parlament de Catalunya va aprovar la llei de referèndum d'autodeterminació i el mateix dia el govern en ple va signar el decret de convocatòria d'aquest referèndum pel dia 1 i l'endemà mateix també es va aprovar la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República. Una llei que entrarà en vigor només en cas que en aquest referèndum l'opció que hagi sortit guanyadora sigui el sí, i que, per tant, esdevindria la norma suprema d'aquest ordenament jurídic nostre a falta de tenir una Constitució pròpia. Però aquests mesos que ens han precedit, aquests mesos enrere, doncs, aquestes lleis que s'han aprovat la setmana passada, el govern de la Generalitat, tal com es va comprometre en les eleccions del 27 de setembre del 2015, ha estat treballant per tal de que tinguem a punt unes estructures d'estat en cas que, com dèiem, doncs, l'opció d'aquest referèndum que hagi sortit guanyadora sigui el sí.
I és evident que una d'aquestes estructures d'estat que ens ve a tothom al cap, no, quan parlem d'estat, és una hisenda pròpia. En aquest cas seria la hisenda catalana. Aquest mes de setembre, des de la Conselleria d'Economia i des de la Secretaria d'Hisenda, que representa el senyor Lluís Salvadó, han dut a terme un desplegament del que és l'Agència Tributària de Catalunya en diversos extrems. Per una banda, un desenvolupament territorial, perquè han augmentat el nombre d'oficines i tenim, doncs, més presència al territori, i també un desplegament de recursos humans, que s'ha augmentat, doncs, més la plantilla del personal que està al seu servei, i d'altra banda també hi ha hagut un desplegament competencial, és a dir, ara sí que s'ha anat a fons amb totes aquelles competències que l'Agència Tributària de Catalunya pot exercir com a tal i que fins ara, doncs, encara no havíem desenvolupat del tot. Però és evident, com deia al principi, que també s'han creat unes bases pel cas que calgui disposar d'un estat i que, per tant, l'Agència Tributària de Catalunya assumeixi totes aquestes competències en matèria tributària. I, a més, pot representar una oportunitat per tenir un model d'hisenda que cobreixi unes mancances que potser la hisenda espanyola té avui en dia, per exemple, en casos com prevenció del frau fiscal, o per fer, doncs, una administració més moderna, més propera, que tots els tràmits que hàgim de realitzar les persones contribuents siguin més fàcils i més accessibles. Per tant, el govern de la Generalitat ho té tot a punt, com dèiem, si així ho decidim una majoria, per funcionar com a estat, i que a més ho puguem fer amb les màximes garanties i sense que hi hagi cap risc per a les persones contribuents, per exemple, en l'àmbit tributari, ni per tant tampoc per les empreses, perquè el que requerim com a persones contribuents, com a empreses, és una seguretat jurídica que ens ha d'oferir, doncs, el govern de la Generalitat. El que sí que volia remarcar, i així ho veureu com ho transmet el senyor Lluís Salvadó, és la rigorositat, la seriositat i l'eficiència amb què està treballant el govern perquè, sigui quin sigui el futur que ens espera, tinguem aquesta seguretat jurídica i aquestes garanties. Un futur que ens espera, però que és segur que qui el decidirà serà la ciutadania de Catalunya i ningú més. En tot cas, sense més dilacions, perquè lo interessant és el que ens pugui explicar el Lluís Salvadó, li passo la paraula i després, en tot cas, hi haurà un torn de preguntes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, molt bona tarda. Escolteu, tot i que quan presentem xerrades d'aquestes característiques, el títol sol anar al voltant del concepte de l'agenda, sempre, aprofitant que hi tenim una presència de força gent interessada en la matèria, aprofitem per donar-li una visió una mica més panoràmica i una mica més àmplia que el que és una estricta administració tributària, que en definitiva l'administració tributària no és només que aquell ens, aquell organisme de caràcter administratiu, que els governs, que les administracions en general ens hem dotat per a portar a terme l'aplicació del sistema fiscal. Per tant, en definitiva, tot i que pels motius conjunturals que viu avui Catalunya, que com bé explicava Noemí, havíem desenvolupat poc aquesta eina, aquesta estructura administrativa, i per tant en aquests moments li estem donant una significació i una rellevància relativament transcendent, allò que és realment important per a un país, i especialment per a un país que té l'oportunitat històrica com el nostre de pensar i de definir com volem el futur, el que és rellevant en si és la definició del sistema fiscal. Per tant, intentaré exposar amb el temps el més reduït possible, perquè em sembla que avui, com sempre, jugo al Barça. Jo tinc aquella sensació, soc poc aficionat al futbol, jo soc del ciclisme i tinc la sensació que sempre jugo al Barça. En tot cas, intento fer una mica de marc, parlar una mica de sistema fiscal i en acabar focalitzar una mica més el que és l'estructura en si, l'estructura administrativa o les diverses estructures administratives que formen part d'allò que en diem l'administració tributària i paratributària. Parlo una miqueta del marc. Avui
els ciutadans del nostre país, bàsicament mitjançant les nostres empreses i les nostres institucions, cada any paguem en tributs uns 74.000, 75.000 milions d'euros, 74.000 l'any passat, enguany segurament ja superarem de llarg els 75.000 milions d'euros. Quan parlem de tributs, parlem de qualsevol tipus d'impost, ja siguen impostos locals, impostos autonòmics, impostos estatals i també les cotitzacions socials. D'aquests 75.000 milions d'euros, com bé sabeu, 60.000 acaben retornant al nostre país, o perquè directament els recaptem a través de les administracions locals o a través de l'administració autonòmica, o bé perquè reverteixen sobre els ciutadans del nostre país en funció de prestacions socials, ja siguin de cara als jubilats o siguin de cara als aturats principalment, o en funció de les transferències que estan des del marc del sistema de finançament, allò que en diem la bestreta, que ens va retornant l'estat espanyol del que s'ha pagat a Catalunya en conceptes dels grans impostos estatals i també d'aquells serveis que cada vegada són menys que presta l'estat espanyol. Per tant, d'aquests 75.000, 60.000 acaben revertint al nostre país. I això és el que en un futur Catalunya haurà de garantir. Haurà de garantir poder gestionar aquestes xifres. Evidentment, en un escenari de plenes competències en matèria fiscal, estarem parlant dels 75.000, no estarem parlant dels 60.000. Per tant, en primera derivada, l'oportunitat de disposar d'aquests 15.000 milions d'euros addicionals. També un incís, que són 15.000 milions, perquè a vegades quan parlem de milers de milions perdem una mica el context. 15.000 milions són exactament el que es gasta avui el govern de Catalunya per a mantenir la sanitat pública, per a mantenir l'educació pública i per prestar tot el que són les polítiques de caràcter social que gestionem directament com a govern. Per tant, estem parlant d'un ordre de magnitud absolutament rellevant. No estic dient que haguem de duplicar aquestes polítiques, però ens permetrien, si així ho decidís els ciutadans del nostre país, duplicar allò que ens gastem en les tres àrees que sustenten el nostre estat del benestar: la salut, l'educació i les polítiques socials. Penseu que els pressupost, el sostre de despesa que té el govern de la Generalitat de Catalunya, estem parlant de 23.000 milions d'euros. Per tant, 15.000 és una xifra més que significativa, més que rellevant, que permetria a un futur govern català, en un marc de plenes competències, disposar d'uns recursos molt, molt substancials per millorar els nostres serveis públics, les nostres infraestructures o en allò que els futurs governs del nostre país puguen prendre la decisió. D'on obté o d'on ha d'obtenir en un futur el govern de Catalunya, en el marc d'un nou estat, aquests recursos? Pues, en principi, com tot arreu, com fa qualsevol estat del món. Per un costat, cobrant les cotitzacions, cobrant els impostos. I si en un període transitori, com avui passa a Espanya, a França, a Itàlia, pràcticament a tot arreu d'Europa, menys els alemans que tenen la sort de tenir superàvit, si durant un període transitori no disposes de prou recursos, doncs s'accedeix als mercats financers. Mercats financers, que són aquells que permeten cobrir el diferencial, que en situacions de crisi econòmica com s'han viscut, i encara en aquests moments, com bé sabeu, encara la majoria d'estats d'Europa encara liquiden els seus pressupostos en dèficits molt substancials. Per tant, aquest complement, de forma transitòria, com està passant a tot arreu d'Europa, s'accedeix als mercats financers. Intento fer un parell de pinzellades sobre aquests dos conceptes, perquè en principi solen ser aquells que són més rellevants a les preguntes que ens feu en aquest tipus de converses. Començo per la senzilla: mercats internacionals. I la pregunta reiterativa és: ens deixaran els mercats financers recursos econòmics a un futur govern d'un futur estat català? I la resposta és bastant similar a si ho apliqueu vosaltres mateixos com a ciutadans o com a empresaris.
si sou capaços de transmetre als mercats financers que sou gent solvent, empresa solvent, en capacitat de retornar aquests recursos econòmics, els bancs, el mercat financer, concedeix un préstec. Si tenen dubtes, ho concedeixen en interessos molt elevats, i si consideren que no tens capacitat per retornar aquells recursos, doncs no et deixen els diners. És una resposta similar a la que us aplicaria a tots els que aquí sou presents. Què està fent el govern perquè el dia que correspongui els mercats financers estiguin oberts? Doncs demostrar que som solvents. I què estem fent per a demostrar que som solvents? Doncs treballar per consolidar fiscalment, per equilibrar els nostres pressupostos. On estàvem el 2015? Ara fa ben just un any i mig, un any, quasi dos anys, liquidant els pressupostos del govern de la Generalitat en 6.000 milions d'euros de dèficit, pràcticament un 3%. I formàvem part de les portades de l'ABC, el govern de Catalunya, el govern autonòmic de tot l'estat espanyol que té més dèficit. Què vam aconseguir el 2016 en un esforç importantíssim per part del govern de la Generalitat de Catalunya? Reduir 2.000 milions d'euros el dèficit. Passem de 6.000 a 2.000 milions d'euros. Suposo que, com heu pogut comprovar, això ha portat uns petits breus a alguns mitjans de comunicació de l'Estat. Hem reduït 4.000 milions d'euros el dèficit només en un any. I això per què? Primer, perquè em sembla que quan un estat està en crisi, hi ha una certa lògica de que per no accelerar l'aturada de la situació econòmica d'un país, l'Estat, les administracions públiques, generen dèficit per intentar mantenir el dinamisme de l'administració i que una frenada en sec excessiva de l'administració no acabi repercutint en que l'economia encara genera i encara cau en una situació econòmica de major complexitat. Per tant, en una època de crisi és política habitual a la gran majoria d'administracions de poder posar-hi més recursos dels que ingressen per aguantar la caiguda. Ara bé, això és una política que és conjuntural i que ha de ser temporal, perquè no hi ha cap país que es pugui permetre estar en un dèficit permanent. I sovint aquí hem de fer una certa pedagogia per a aquells que consideren que les polítiques de retallades o les polítiques de consolidació fiscal són negatives, i ho són segurament en una conjuntura d'una crisi econòmica greu, però quan està sortint de la crisi això ho has de revertir i has de tendir a la consolidació fiscal d'allò que estàs gestionant, perquè si no el que estem decidint les actuals generacions és que les nostres festes, les nostres decisions les acaben pagant els nostres fills. I a més, som conscients que els nostres fills són molts menys que els que som en l'actual generació i, per tant, acaben arrossegant una motxilla de deute encara superior en tant per càpita. Per tant, hem fet un esforç importantíssim per reduir el dèficit i per intentar posicionar-nos dins dels estàndards que ens marca la Unió Europea. I, per tant, liquidem el 2016 no en un 2,9%, com el 15, sinó ben just en un 1%, no vam arribar a l'1%. Això, més enllà de respondre a una política de gestió econòmica rigorosa i que em sembla oportuna d'aplicar en la situació del cicle econòmic que avui vivim, també, òbviament, permet al govern de Catalunya poder aconseguir oxigen i poder avui pagar els nostres proveïdors en terminis que han reduït a més de la meitat els terminis de pagament que estaven portant a terme ben just fa un any. Ens ha permès també a l'actual govern de la Generalitat tenir una solidesa des de la perspectiva de la nostra tresoreria i des de la perspectiva de la robustesa de la situació econòmica del govern per afrontar situacions que se n'han de derivar a partir de l'1 d'octubre. Per tant, la millor manera de demostrar a la comunitat internacional que ets solvent és demostrar-ho. I demostrar-ho significa consolidar fiscalment els teus pressupostos i demostrar-ho significa poder anar pel món, com estem anant als mercats financers, a explicar que Catalunya és un país que avui té un creixement del 3% del seu producte interior brut, dels més elevats
del nostre context sociopolític. Evidentment, hi ha països que estan tenint creixements superiors, com la Xina, i països, economies emergents, que en diem, però en el nostre context europeu avui no hi ha ningú que estigui en percentatges de creixement del seu producte interior brut dels nivells que avui tenim a Catalunya. Per tant, l'economia creix un 3%, els nostres ingressos estan creixent per sobre del 5%, mentre que el nostre dèficit l'hem resituat del 3% a l'1% en perspectives de que en un període relativament breu puguem consolidar absolutament els nostres pressupostos. Això significa que en aquests moments estem començant ja a reduir la rati d'endeutament sobre PIB, donat que el PIB està creixent d'una forma molt significativa, el nostre endeutament s'està reduint i, per tant, anem pel món, ens podem avui permetre luxes catalans d'anar pel món explicant que tenim un país solvent en capacitat d'assumir qualsevol deute que hem de contreure en un futur, com fa qualsevol país del món. Intento fer una mica més de reflexió i més aprofundiment sobre l'altra part, sobre la part dels impostos. Però, com us comentava, deixeu-me primer fer una reflexió una miqueta més àmplia sobre el que és el sistema fiscal. El sistema fiscal, en definitiva, és aquell que determina que paguem els empresaris i els ciutadans del nostre país en impostos i en cotitzacions. I intento fer una mica de panoràmica del nostre context dels països de l'OCDE, dels països del nostre entorn i especialment dels països de la zona euro, que són els països que s'assemblen més al nostre perfil de país. Sovint, i aquí segurament no ens posaríem d'acord, hi ha el debat si paguem molt o si paguem poc. Jo que sóc de números, els elements de subjectivitat posen una mica nerviós i per tant prefereixo posar-hi números damunt de la taula. Estudis de l'OCDE, Eurostat, qui és qui té avui major credibilitat en homogenitzar els sistemes tributaris d'arreu del món. Què diu l'OCDE? La mitjana de la pressió fiscal, que és l'indicador que s'utilitza internacionalment com a element d'estandardització d'allò que s'aporta per part de la societat en tributs, la mitjana de la zona euro, dels països de la zona euro, està en un 41% del PIB. És a dir, un 41% de la riquesa que produeix un país es paga en impostos i en tributs. On està l'estat espanyol? En un 34,6%. Pràcticament un 7% per baix dels països de la zona euro. Qui tenim per baix? Qui té una recaptació sobre PIB inferior a l'estat espanyol? Romania, Grècia, Bulgària, alguns dels països bàltics. Qui tenim per dalt? Tota la resta. Tots aquells països que segurament els que sou aquí us agradaria assemblar-vos en algun dia. França en un 50, Dinamarca en un 48, Alemanya en un 47, Àustria, els països desenvolupats estan en este 47-50%. El diferencial de 7 punts són 15.000 milions. És a dir, si Catalunya recaptés el que recapta en aquests països, estaríem parlant de 15.000 milions d'euros. Coincidís amb la xifra que abans començava, que és l'espoli fiscal. Segurament, si us preguntés si considereu que a Catalunya i a Espanya paguem pocs impostos, diríeu que no, que no és cert, que paguem molts impostos. I les dues coses són certes alhora. És a dir, recapta poc, termes i xifres objectives donades per Eurostat, no és una opinió, recapta poc l'estat espanyol i al mateix temps tenim impostos alts. I quan diem que tenim impostos alts vol dir tipus marginal màxim de l'IRPF, estem en un 48%, dos punteig per baix de Suècia, pràcticament dels països d'Europa que tenim el tipus marginal màxim de l'IRPF més elevat. L'IVA un 21%, la mitjana europea està allà, el 21%, la mitjana de la zona euro també. En impost de societats, sí que els alemanys estan per damunt, en un 30%, però tenim Irlanda en un 12,5%, i Bèlgica, Holanda, Luxemburg estan en xifres que cada vegada s'estan aproximant més a les xifres d'Irlanda. I on està la paradoxa? On està allò que falla? Si tenim uns tipus teòrics alts, dels alts d'Europa, i unes recaptacions baixes, alguna cosa no quadra. El problema de l'estat espanyol, com bé sabeu, és un frau elevat,
i una economia submergida molt elevada. Estem en índex 7-8% sobre PIB d'economia submergida i de frau fiscal superiors en aquells països que ens hauríem de semblar. El frau fiscal és el gran problema que té el sistema fiscal de l'Estat espanyol. Per tant, tot allò que dissenyem a Catalunya de cara a futur ha de tenir present que el frau fiscal és el gran drama de l'Estat espanyol, perquè no només provoca una enorme erosió a la capacitat recaptatòria del sistema fiscal de l'Estat espanyol avui i també de Catalunya, sinó que a més genera una manca d'equitat brutal. I quan parlem de manca d'equitat vol dir que aquells que ho fem bé, aquells que ho feu bé, pagueu molt. I al costat heu de competir en els mateixos mercats, davant de la mateixa clientela, davant dels mateixos clients, amb unes normes absolutament diferents. Uns que no paguen i els altres que pagueu molt. I aquesta manca d'equitat i aquesta manca de justícia és un element que va retroalimentant-se i és un element que va erosionant allò que en diem la consciència fiscal d'un país. I com el país que volem construir, volem que sigui un país equitatiu, volem que sigui un país just, és un dels elements fonamentals que hem d'abordar des del moment en el qual dissenyem el futur sistema fiscal del nostre país. I què ha de fer un estat que vol afrontar de fons aquest gran problema? Tres coses, ho intento resumir-les. Primer, el govern ha de donar exemple. Ha de donar exemple del que s'ha de fer, no del que no s'ha de fer. I quan tens un govern, i poso exemples de Madrid, i si voleu ne poso també de casa nostra, on el senyor ministre, vicepresident del govern Aznar d'Economia, està condemnat per 7 delictes de caràcter econòmic, ha defraudat a la hisenda espanyola 6,9 milions d'euros, no és que estigui imputat, està condemnat. Bueno, avui en dia imputar és molt barat, sinó condemnat. L'estat, el seu patrimoni el té al Panamà i dona exemple a tots els ciutadans del nostre país de com s'ha de defraudar. Lo lògic i lo normal és que la consciència fiscal del país se'n vagi a fer punyetes. I aquells que tenen a l'estat espanyol, a les ordres del Montoro, l'obligació de perseguir el frau fiscal, tenen les mans lligades. Perquè si aquells que estan comandant l'economia del país fan el que fan, després el senyor Montoro pot posar batallons d'inspectors per actuar, però el marc està absolutament ple de forats i està absolutament destrossat. Per tant, el primer que ha de fer un futur país és que el govern no robe, no defraude, dona exemple, que el partit que governa no tingui una comptabilitat en negre com té el Partit Popular, que no tingui sobresous financiats amb aquesta comptabilitat en negre, i si voleu també podem parlar de casa nostra, perquè també tenim moltes lliçons que aprendre i moltes coses que endreçar. Si aconseguim això, podem començar a construir aquesta nova consciència fiscal del nostre país. Si no arreglem això, podem començar a perseguir els autònoms, que en això no arreglarem res. Que el que és absolutament fonamental és donar exemple i fer les coses com cal. Segona cosa a fer, hem de ser capaços de convèncer des de l'administració tributària i convèncer als ciutadans i als empresaris d'aquella premissa que el que fem és contribuir a que les administracions funcionen, a que els serveis públics funcionen, a que els recursos que paguem en forma d'impostos o de cotitzacions acaben revertint per a generar major riquesa, major competitivitat i major serveis per al nostre país. I això, malauradament, avui el pobre ministre Montoro ho té complicat, perquè si ha d'explicar en què es gasten els diners que gestiona l'Estat espanyol, haurà d'explicar que van destinats a construir unes vies d'AVE que no tenen cap altre sentit econòmic, o no tenen cap sentit econòmic,
només tenen un sentit d'una visió d'un estat connectat des de Madrid a totes les capitals de província, una visió faraònica que arrosseguen des de fa 3 segles, que només respon a una visió política, estrictament política, i no pas a una visió de retorn econòmic, de retorn social d'aquelles inversions. El que és pitjor, inversions que no tenen cap sentit econòmic avui, però que, a més, el que estan generant són dèficits per a tota l'eternitat, perquè, excepte casos excepcionals, com és la via de l'AVE que va de Barcelona a Madrid, tota la resta són deficitàries. Per tant, aquelles decisions que avui s'estan prenent en matèria d'inversions acaben generant dèficits operatius per a tota l'eternitat d'aquells que tindran la desgràcia de continuar formant part de l'estat espanyol. I el senyor Montoro, si hagués d'explicar en què es gasta els impostos que paguem, hauria d'explicar que destinem 3.700 milions d'euros, inclosos els interessos, a agrair al senyor Florentino Pérez d'haver plantejat la plataforma del Càstor davant del meu poble, allà entre la Ràpita i Vinaròs, que ha provocat 500 terratrèmols i que, per agrair-li els serveis prestats, li acabem indemnitzant en 1.300 milions d'euros que pagarem en 30 anys i, per tant, acabaran sent 3.700 milions d'euros. O que haurà d'explicar que destinem els impostos als quals gestionem, als quals cobrem, per rescatar les autopistes radials de Madrid, que es fan en el seu moment, en una lògica absolutament de visió estrictament política, en un sentit que no hi havia demanda, en un sentit de que tens una autovia, en paral·lel poses una autopista, i evidentment són de Madrid, però evidentment no tenen cap interès si poden passar per una autovia, de passar per una autopista, i per tant està passant allò que tothom sabia que passaria, que és que aquelles concessions han acabat fent fallida i l'Estat acabarà tenint que tornar a posar damunt de la taula més de 3.000 milions d'euros per a Florentino i alguns amics seus per a tenir que rescatar aquelles concessions que no han generat el retorn que s'esperava. I així segurament tots els que som aquí podríem posar infinitat d'exemples que on van a parar els impostos que avui paguem. I si un govern no té la capacitat de convèncer, d'explicar als seus ciutadans de que els impostos que paga i que costen molts d'esforços de pagar finalment no acaben revertint en una millora de les nostres condicions de vida, no acaben revertint en generar infraestructures productives que generen més competitivitat al nostre país i per tant més riquesa i per tant més ocupació, i això en definitiva acaba transmetent-nos la sensació que estem dins d'un sistema fiscal just, que els diners que paguem van on tenen que anar i no pas on no tenen que anar. I aquí també segurament, i tots hi tenim al cap, elements que hem de millorar a casa nostra. També n'hem fet d'errors a casa nostra, també hem fet algun aeroport, que no el de Reus, també hem fet algun aeroport recentment que no acaba de tenir gaire sentit econòmic, i també hem de fer millores, i per tant és bo que la reflexió que fem de respecte en allò que s'està fent malament, molt malament, si voleu, a l'estat espanyol avui, també ho tinguem com a lliçó de futur del que ha de fer la futura administració catalana, que és poder arribar, quan presentem els pressupostos del govern de la Generalitat, i dir: els vostres impostos aniran en aquestes partides, i farem això. I detrás de cada inversió, un estudi de retorn econòmic i de retorn social, perquè en definitiva és allò que ens permetrà ser un país millor i un país molt més competitiu de cara a futur. El tercer element per construir aquesta consciència fiscal, que la gent tingui la sensació que els impostos són justos. I quan parlem d'impostos justos i impostos equitatius, és que aquells que tenen el mateix poder econòmic acaben tenint la mateixa pressió fiscal, aquells que competeixen al mateix mercat tinguin exactament la mateixa pressió fiscal, perquè si els empresaris, si els ciutadans tenen la sensació que hi ha alguns que estan tractats en unes condicions i altres en altres, aquells que defrauden i destinem pocs recursos per a perseguir, i aquells que declaren i que tenen alguna infradeclaració i de destinem molts de recursos, al final els que estan dins del sistema doncs acaben tenint la sensació de manca de justícia i de manca d'equitat. Això com a reflexió general és un dels elements estratègics, perquè si ens posem d'acord en que això és el principal problema que té avui des de la perspectiva econòmica del nostre país i l'abordem a fons,
no només farem un país amb molt més recursos, amb més justícia i amb més equitat, sinó que evidentment també eliminarem molts dels elements que de caràcter ètic, des de la perspectiva de construir un país digne, on puguem tallar de fons corrupció, on puguem tenir governs i administracions que donen exemple d'allò que s'ha de fer, segurament construirem un país que valdrà molt més la pena del que tenim en aquests moments. Vaig a l'última part i parlar una mica del que són les estructures fiscals, el que és el conjunt d'administracions tributàries i paratributàries. Per fer un resum ràpid, les administracions tributàries a qualsevol estat tenen tres potes, una que és la clàssica, el que és l'administració tributària, la hisenda, la segona és el sistema duaner i la tercera és el cadastre. Un parell de referències de les dues darreres, perquè són segurament les menys nuclears. Sobre el cadastre, és una peça fonamental dins d'una administració tributària. La gran majoria de tributs, la gran majoria d'impostos, els apliquem en funció del valor d'una propietat, ja sigui l'impost de transmissions patrimonials, ja sigui l'impost de patrimoni, les declaracions d'IRPF sovint incorporem les valoracions de les nostres propietats, dins del que és les declaracions d'impost de societat, sovint tenim la necessitat de tenir una valoració justa del que és un patrimoni. En el cadastre, tot i que ens pot semblar marginal, és un dels elements on tenim força recorregut com a país per millorar i per construir un país més seriós des de la perspectiva econòmica i des de la perspectiva internacional. Estem acostumats des de sempre que quan ens arriba allò que en diem la papereta de la contribució i que allí tenim el valor cadastral, a ningú dels que som aquí mai se mos ha passat pel cap de que aquella xifra servisca per a identificar el valor real de la nostra propietat. A ningú se li ha acudit, si allí posa el teu valor cadastrat els 10. Ningú mai pensa que el valor de la teua propietat sigui 10, perquè el valor cadastral en la realitat s'assembla un pit o una castanya. El cadastre funciona al ritme del segle XIX, fent les revisions cadastrals teòricament cada 10 anys, a la pràctica el 70% de municipis no les han fet cada 10 anys i per tant en un mercat del segle XXI on les valoracions de les propietats canvien cada any i a més cada any poden arribar a canviar de l'ordre d'un 10%, tenim un sistema cadastral que funciona en unes revisions cadastrals que es produeixen cada 10 anys, teòricament, i a la pràctica la mitjana és de 20 anys. Evidentment, és fàcil d'adivinar que estem davant d'un sistema on l'administració espanyola invertís milers de funcionaris, invertís centenars de milions d'euros per obtenir una xifra que no ens serveix per a gran cosa i que posteriorment, en aquest cas, les administracions tributàries autonòmiques som les que gestionem l'impost de transmissions patrimonials i per tant cada vegada que hi ha una compra-venda d'un patrimoni immobiliari hem de buscar-nos la vida per a tenir un valor del que val realment aquella propietat. Teòricament, un país seriós, tindries un cadastre que s'actualitza cada any, els sistemes de gestió del coneixement, de gestió de la informació que avui tenim a través d'internet i no haurien de duplicar o de triplicar els sistemes de valoració. Això, evidentment, és un element que entra a l'àmbit de l'eficiència, d'aquelles coses que els catalans ens preocupen, i sovint sembla que només ens preocupen els catalans, de que l'administració sigui eficient, de que no gestionem recursos per a fer les coses dos i tres vegades, que, per exemple, ara, quan hem fet el desplegament de l'Agència Catalana i hem posat aquesta oficina aquí a Reus, una de les coses que aconseguim és que abans les oficines liquidadores del registre de la propietat, ells feien la seva valoració, quan se gestionava l'impost de transmissions patrimonials o l'impost de successions o l'impost de donacions i posteriorment nosaltres, a l'Agència Tributària, teníem una nova estructura d'arquitectes que revisava aquelles valoracions i en la majoria de casos les acabava fent de cap i de nou. Per tant, el primer pas que hem fet ara ja és simplificar, unifiquem, toquem la pilota només una vegada i fem només una vegada les valoracions i per tant guanyem eficiències i fem estalvis, que també és bo que l'administració catalana sigui eficient des d'aquesta perspectiva. Amb el cadastre hem de ser capaços d'integrar el disseny que estem preparant, és que no toquem ja la pilota
ara només dos vegades, abans era tres, ara en la integració dels registres en l'administració tributària catalana de tres hem passat a dos, i l'objectiu evidentment és que acabem fent només una única sistema de valoracions. Això evidentment és eficiència, però per altre costat també hi ha un altre element que és substancial. Dins de la Secretaria d'Hisenda gestionem la Direcció General de Patrimoni, els 4.000 propietats que té el govern de Catalunya escampats per tot arreu del país, ne tenim algun de desocupat, i una de les nostres funcions és la de valoritzar aquell patrimoni que no tenim actiu. Quan ho intentem valoritzar, evidentment, ens en fem un tip de parlar amb inversors internacionals, i quan els inversors internacionals els asseus i els dius, mira, aquí tinc una propietat que teníem en disposició de concessionar o de vendre, i aquí tens el valor cadastral, els ensenyes el mapa cadastral, i dius, però d'això no em facis cas. La xifra del valor cadastral, ni cas, perquè és una cosa decimonòmica que no té cap mena de realitat, d'aproximació a la realitat. I els límits de la finca tampoc no em facis gaire cas, perquè això és una aproximació. Us ensenyes la documentació que hi ha al registre de la propietat, que és diferent, els límits són diferents, les valoracions són diferents, però tampoc això no em faigués gaire cas. I el que posa l'escriptura és una aproximació. Al final, el que realment val són els meus aixecaments topogràfics que aquí lliuro. Evidentment, això, quan parles amb gent que ve d'Europa, la perspectiva és que a terra, a un país no gaire ordenat. Conclusió, aquí tenim 500 vegades més conflictes, litigis judicials derivats dels problemes de propietat i derivats de les valoracions. Això, evidentment, ens genera un estat absolutament ineficient, i a més, evidentment, aquesta sensació de que no estem a un estàndard europeu com és el que tocaria. I estem tots acostumats, jo de jove vaig fer de regidor d'urbanisme d'un municipi, i quan havíem de fer desenvolupaments urbanístics ens trobàvem amb el caos de que la realitat no tenia res a veure amb el cadastre ni res a veure amb les escritures, i em semblava normal, perquè és el que estem acostumats, som espanyols de tota la vida. I com som espanyols de tota la vida, doncs estem acostumats a això i ens sembla normal. Evidentment, quan vas voltant per Europa i veus com funcionen altres països d'Europa, te'n dones compte que això de normal no té absolutament res, més aviat té aproximacions estàndards que no són pas europeus. Sobre duanes, només alguna reflexió. Les duanes, originàriament, i de fet el govern de la Generalitat de Catalunya, quan se constituís ara fa 600 anys, la seva primera funció era la de cobrar impostos, muntant una estructura de recaptació d'impostos paral·lela a la que tenia la monarquia en el seu moment. I un dels impostos importants que gestionava ja la Generalitat en aquell moment era els arancels, un dels productes que s'importaven al nostre país. I les duanes inicialment tenen aquesta origen i aquesta vocació de recaptació de tributs. Com bé sabeu, això amb la integració a la Unió Europea, entrant dins un espai econòmic europeu, un mercat únic duaner, la caiguda d'aquells productes que estan subjectes a arancels ha caigut en picat. Penseu que de cada 100 que Catalunya produeix i marxa fora, 40 van a Espanya, 40 van a la resta de països de la Unió Europea i 20 van a països externs al que és el marc d'Europa. Per tant, abans estàvem aplicant arancels sobre 60, ara només sobre 20, i per tant hem tingut una tendència a la reducció del que és la recaptació d'arancels. A més, en totes les polítiques de facilitar el lliure comerç a través de l'Organització Mundial del Comerç, doncs aquests arancels han anat reduint-se de forma molt substancial. Però en tot cas continua sent considerada com una administració tributària, tot i que avui les funcions de seguretat, de control sanitari, de control dels productes que entren al nostre país continua sent té un pes molt superior al que és la política estrictament arancelària. Sobre duanes, una referència breu. Mireu, el que és el 60% dels productes que venen de fora de la Unió Europea venen pels ports, pel port de Tarragona o pel port de Barcelona, que són les dues grans infraestructures logístiques de moviment de mercaderies fora de la Unió Europea al nostre país.
La pregunta que sovint heu sentit, o la qüestió que sovint heu sentit a través dels mitjans de comunicació, perquè les embarcacions que venen de la Xina, en lloc de descarregar els ports del Mediterrani, els ports espanyols o francesos, se'n van a Holanda, a Rotterdam, a Anvers, a Hamburg, i fan 3 dies de volta pel Mediterrani. Aquí els francesos tampoc no són gaire més esplèndids ni més bons gestors que els espanyols, bàsicament perquè les nostres duanes no funcionen com haurien de funcionar. Les nostres infraestructures logístiques no estan orientades a l'eficiència i a la competitivitat, sinó que estan orientades a la funció, al control. L'estat espanyol, els funcionaris de duanes tenen incentius, cobren incentius, com més inspeccions fan, més cobren. Els ports que abans feia referència d'Holanda, de Bèlgica i d'Alemanya cobren incentius en funció de la seva agilitat. Conclusió, aquí tenim els terminis de tramitació en ports 3 vegades superiors que els que tenen aquests ports. I a més unes condicions reglades, pautades, i que les embarcacions quan venen a descarregar saben exactament en què es trobarà. Allò de la política only one stop, només fem una inspecció en un sol moment, i si s'ha d'inspeccionar un producte per 3 ministeris diferents, que s'ha de fer, tots al mateix moment. Aquí, a Tarragona, divendres a migdia, el PIF acaba tancant, a Barcelona hi ha una mica més de sort, i vol bastant mañana. Per tant, duanes com a element no tant de millora des de la perspectiva tributària, sinó tant en l'àmbit de la millora, de guanyar competitivitat, de ser un país més eficient, de ser un país que a partir de la seva gestió de les fronteres, un país que tenim una economia absolutament oberta, on la nostra exportació està creixent d'una forma brutal i és la base de la riquesa del nostre país, evidentment hem de gestionar les duanes en aquesta lògica, en la lògica de l'agilitat, de la flexibilitat i de guanyar competitivitat com a país. La tercera pota, la grossa, que seria l'administració estrictament tributària, allò que a l'estat espanyol es coneix per l'administració l'agència tributària i a Catalunya l'agència tributària catalana. Què estem fent i què vam culminar el passat 1 de setembre? Vam esgotar tot el recorregut competencial autonòmic. I sovint quan expliquem això, hi ha gent que s'estranya, diu, això ja ho hauríem d'haver fet fa 30 anys. Sí, no ho podíem haver fet fa 30 anys i no ho havíem fet. La circumstància en la que ens movíem era que estàvem subcontractant a l'Estat més del 50% de les nostres competències en matèria tributària. Poquetes competències, el 50% les subcontractàvem a l'Estat. Una xifra ràpida, directament gestionàvem un pressupost de 30 milions d'euros el 2015 i a l'Estat li pagàvem 35 perquè executés les nostres competències. Entràvem en aquella lògica absurda, que era que l'Estat ens cedia unes competències i després li pagàvem a l'Estat, a les administracions de l'Estat, un dineral perquè les executés. A preu de jabugo, evidentment, quan un té un monopoli, és proveïdor únic, acaba cobrant el preu que vol. Li pagàvem als senyors registradors de la propietat, 53 empreses privades del nostre país, l'any passat 27 milions d'euros, perquè portessin a terme la liquidació dels impostos cedits. No és només un problema a Catalunya, hi ha unes quantes comunitats autònomes més que estan en aquesta situació. Els costos reals que tenim com a administració per portar a terme aquestes funcions van al voltant dels 12 milions d'euros. I li pagàvem a l'administració tributària de l'Estat 10 milions d'euros perquè portés a terme la recaptació executiva. La recaptació de qualsevol tribut té 2 grans potes, la voluntària, la senzilla, si voleu, i l'executiva. Què passa quan un contribuent no declara les seues obligacions fiscals? Doncs l'administració procedeix a l'embargament de comptes, l'embargament de sous o l'embargament d'alguna propietat. És una eina molt desagradable, moltíssim, haver-la d'aplicar és molt desagradable, no dona boig, això ja us ho asseguro, però si vols tenir un sistema fiscal eficient en la lluita contra el frau, o ets capaç de poder ensenyar el garrot, o no controles el frau. Això és com una autopista, pots ficar multes, però si després ningú cobra les multes, tota la feina que fas és absolutament ineficient i la conseqüència és que la recaptació voluntària cau en picat. Per tant, qualsevol administració tributària que vulgui tenir capacitat de lluita contra el frau ha de tenir aquesta eina molt, molt desenvolupada. Què fem fins fa 4 dies? Doncs li passàvem a l'administració tributària de l'Estat espanyol. Què fa l'administració tributària de l'Estat espanyol quan té un contribuent que no paga? En primer lloc, embarga els seus deutes.
és lògic, no és pas una crítica. Normalment els contribuents no solen ser nacionalistes. Si són morosos, són morosos en l'agència espanyola, en la catalana i en la local. Quan qui aplica l'executiva és l'estatal, el primer que fa, com és normal, és cobrar els seus deutes. Si queda alguna cosa, després cobra els de l'administració de la Generalitat i després els de l'administració local. Evidentment, l'eficiència en la recaptació dels seus deutes és molt elevada, l'eficiència en la recaptació dels nostres és bastant menys elevada, perquè moltes vegades els comptes ja estan pelats o les propietats ja estan embargades i l'administració local pues, li arriba el que li arriba. Si volem tenir una administració solvent per a gestionar les nostres competències, és una competència absolutament, és una funció absolutament essencial que la desenvolupem, i evidentment si volem recaptar la totalitat dels impostos del nostre país o som molt molt eficients en la recaptació executiva o més val que no ens hi posem. A 1 de setembre fem ja l'assumpció plena de les competències en matèria de recaptació executiva, portàvem 2 anys treballant-hi, hem anat creixent a poc a poc i en aquests moments ja estem en capacitat per portar a terme totes les funcions que se'n deriven d'aquesta modalitat de recaptació. L'altre element que hem portat a terme en el desplegament és la recaptació integral de tots els impostos. Fins ara, les nostres competències les subcontractàvem als registradors de la propietat, només cobràvem els impostos a les 4 capitals de província i els registradors tenien 53 oficines sobre tot el territori. Evidentment, una agència que vol recaptar tots els impostos té que tenir presència sobretot el territori, ha d'aconseguir fer una cosa que és essencial i que l'administració tributària de l'Estat espanyol ja fa anys que fa, que és centralitzar i unificar en un sol organisme la visió integral, els 360 graus de la gestió sobre un contribuent. En la mesura que tu un expedient l'estàs gestionant, la liquidació te la faran els registradors, jo faig la comprovació i l'executiva me la fa l'Estat, el trencament d'actuacions sobre un únic expedient des de 3 administracions te fa perdre moltíssima eficiència, és teoria bàsica de la recaptació d'impostos, totes les administracions tributàries estatals que volen tenir una certa eficiència acaben portant a terme aquesta unificació i aquesta centralització de les actuacions sobre els expedients des d'un únic lloc de comandament. Despleguem aquestes total de 19 oficines sobre el conjunt del territori. En el cas de la demarcació de Tarragona hem obert una oficina en una 20ena de funcionaris a Reus. A Tortosa hem obert una oficina en 10 funcionaris i després hem reforçat aquestes 3 oficines, Tarragona, Reus i Tortosa, que hi haurà aquí la demarcació, en satèl·lits, que són en aquest cas Vendrell, Valls i Mora d'Ebre, per acabar de guanyar proximitat sobre el contribuent. Aquestes tres oficines les fem compartides i intentem fer allò que expliquem sempre, però que poques vegades fem, que és generar sinergies. I per tant hem parlat amb la Diputació de Tarragona, amb la gent de base, hem dit, escolta, a les tres territoris, a les tres ciutats més de referència del territori, fem oficines pròpies, però al lloc on hi ha menys contribuents i no em justifica els costos de jo obrir una oficina, fem-la junts. I per tant hem fet junts una oficina en base, la Diputació de Tarragona a Valls, al Vendrell i a Mora. I per tant generem sinergies, aprofitem, reduïm costos i a més facilitem la vida al contribuent i allà trobaran el servei de tots els tributs de l'administració del nostre país. Per a fer això hem passat de 300 treballadors als 700 que tenim avui, n'incorporarem un centenar més durant els propers mesos per acabar de completar el nostre desplegament territorial i paral·lelament estem fent allò que és realment substancial. Això és la part que es veu, la part que realment és substancial en una administració tributària del segle XXI és ser intensius, no pas en mà d'obra, sinó ser intensius en tecnologia. I estem desenvolupant, de fet hem incorporat ja una primera versió en producció del nou sistema informàtic de l'Agència Catalana, l'Espriu,
que ja va entrar en producció a 1 de juliol, un programa que té la capacitat de recaptar impostos massius, que està treballant sobre plataformes tecnològiques punteres, innovadores, és el que sol passar, quan fas una cosa nova ho fas amb les millors eines, i per tant avui és de les millors eines en matèria tributària que hi ha al conjunt d'Europa. Segurament d'aquí 10 anys aquells que tindran l'oportunitat de fer nous sistemes seran més evolucionats i millors que els nostres, un sistema informàtic potent que avui ja ens ha permès, només en 12 mesos, fer allò que fa tothom al segle XXI. Fa 12 mesos només recaptàvem per via telemàtica el 30% dels nostres tributs, recaptàvem i cobràvem, només en 12 mesos hem passat al 75%. Això, evidentment, ens permet guanyar eficiència, haver de tenir menys personal al front office en atenció al públic, entrar al segle XXI, l'Agència Tributària de l'Estat ja ho tenia força desenvolupat des de fa anys, aquesta estructura informàtica. Nosaltres hem fet un desplegament intens i rapidíssim en aquests 12 mesos. Avui hem tancat l'agost ja en un 75% en tramitació telemàtica. L'objectiu és aproximar-nos al 80-85% durant els propers mesos i posar-nos ja al nivell dels estàndards internacionals d'aquelles agències tributàries desenvolupades. Un sistema informàtic, a més, quan posarem en producció el front office, que ho farem a principis de l'any que ve, ja ho fem sobre tecnologia basada en sistemes relacionals que ens permetran una atenció personalitzada i que, en definitiva, també guanyarem facilitació de cara als contribuents en el pagament de les seues obligacions fiscals, i farem un sistema, perquè ens entenguem, similar al que tenen les webs dels bancs, que faciliten molt el treball a través d'aquests sistemes. Tot això ens permet avui tenir una agència desplegada sobre territori en un sistema informàtic capaç de gestionar qualsevol mena de tribut, i per tant ens posiciona en unes bases per a que el dia que el país decidís que assumir totes les competències en matèria tributària, l'Agència Tributària Catalana està preparada per a donar-li resposta i per a fer front a aquestes obligacions. Dit això, segurament allò que us preocupa, especialment als empresaris, no és tot això, sinó el que us preocupa és el dia que el govern de Catalunya digui apagar l'Agència Tributària Catalana i que algú pugui tenir la sensació que estem actuant dues administracions en paral·lel. I això de ben segur és la preocupació, i en això acabo, i donem opció a poder fer un torn de preguntes d'aquelles qüestions que us semblen més rellevants. La nostra visió és que el dia 20 d'octubre no sortirem a dir apagar l'Agència Catalana. No estem en aquest escenari, perquè algú ha percebut que estem en aquest escenari. El govern de Catalunya, i d'alguna manera durant els molts anys que portem amb aquest procés, ens hem guanyat la credibilitat internacional fent les coses ben fetes, sortint a manifestar-nos sense trencar la paperera, fent manifestacions massives i escrupolosament immaculades, portant a terme el procés de decisió a través d'un referèndum, tal com marquen els cànons internacionals. Per tant, la nostra força és fer les coses com ben fetes. I el següent pas, a partir del moment de que es produïsca un referèndum, de que el resultat sigui homologable des de la perspectiva internacional, que tinguem una victòria del sí, el següent pas és el que fa els anglesos. És el que fa qualsevol país ordenat, plantejar obrir un període de transició cap a la construcció d'un nou estat. Això no es fa d'avui per demà, això requereix d'un termini de temps en el qual hem d'obrir un procés multilateral de diàleg, com ha passat cada vegada que s'ha generat un nou estat arreu del món. No som ni únics ni excepcionals, simplement se tracta de fer allò que han fet tots a tot arreu del món, cada vegada que s'ha produït un procés d'aquestes característiques, exactament el mateix que estan fent avui els britànics. Obrir un període de transició, el més breu possible, però evidentment necessàriament intens, per parlar amb la comunitat internacional, per parlar amb la Unió Europea de com hem de garantir que en el període de transitorietat no tindrem problemes en les nostres duanes, no tindrem problemes en la tributació de l'IVA d'importació, de que el règim suspensiu dels impostos especials es podrem continuar aplicant. Per tant, requereix d'un període de temps en el que hem de pactar i definir un marc econòmic
i de relacions internacionals estable i que permeti que la nostra economia i la nostra societat funcioni de forma ordinària, sense daltabaixos. La nostra vocació, com ha estat sempre en aquest país, és el diàleg, és la negociació. Evidentment, tampoc esperem meravelles per part del govern de l'estat espanyol, no esperem, seria absurd que esperem que l'estat espanyol, després d'un referèndum, acabés arribant a la conclusió, però escolta, allò que va dir el rei de Suècia el 1905, no? Si els noruecs han votat en un referèndum i han decidit que volen un estat independent, doncs el rei de Suècia va donar la independència a Noruega. Evidentment, no esperem que Espanya actue com el rei de Suècia, ni esperem que Espanya actue com el govern de Londres, ni com el govern de Canadà, esperem el de sempre, no per resposta a totes les peticions que arriben de Catalunya, però en tot cas, evidentment, no hi juguem dos actors en aquesta partida. En aquesta partida juguen els mitjans de comunicació internacionals, que suposo que esteu començant a seguir com s'estan posicionant, i juguen els mercats financers, i juga la prima de risc, i juguen tota una sèrie de factors que, evidentment, davant d'una situació d'expressió popular massiva com la que s'ha produït i es produirà al nostre país, evidentment s'activaran, i aquí hem de gestionar en intel·ligència i en racionalitat tot aquest procés que s'obri a partir de l'1 d'octubre, en fermesa, en claretat, deixant molt clar què és el que estem fent i què és el que farem, i al mateix temps gestionar tot aquest procés de transició amb serenor i sent-ne conscients que tot allò que se'n deriva del procés de transició ho hem de resoldre els estats, ho hem de resoldre les administracions i no pas les empreses o els contribuents. És a dir, no hem de portar a les empreses haver de decidir si pago al papa o pago a la mama. És un escenari que evidentment no és el que hem de construir per al nostre país i per als propers mesos, per als catalans i per a les catalanes, i per tant treballarem intensament per treballar en el marc del diàleg, especialment en el marc internacional. Ja sabem que de les pedres no surten pans, som plenament conscients, i per tant el diàleg amb l'estat espanyol s'haurà d'obrir, però allà on sovint al llarg de la història s'han solucionat aquestes situacions és en el context internacional i no pas en l'estat sortint, que normalment acaba tenint una posició tancada, revengista, com la que ha tingut l'estat espanyol en les 22 independències que ha patit al llarg de la seva història. És a dir, si durant 22 independències l'estat espanyol s'ha comportat exactament sempre igual, de no, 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 surt l'anècdota aquests dies a partir d'una conferència que es va fer a Barcelona de que l'estat espanyol envia l'estatut d'autonomia a Cuba 2 anys després de que Cuba va declarar la independència. El seu esquema mental sempre té un cert decalatge amb la realitat i els ho costa assumir els canvis que es produeixen al seu entorn. Per tant, una mica l'escenari del post l'hem de gestionar en fermesa i al mateix temps en serenitat, i en tot cas esperem tots plegats ser capaços de que amb la construcció del futur país en generar il·lusió. Aquests dies intentaran generar molta por, és l'única arma que tenen, la de generar por, i ho estan intentant-ho, visitant mitjans de comunicació, visitant impremtes, intentant coaccionar els nostres alcaldes. L'única oferta que ens posa damunt de la taula l'estat espanyol, la por i l'imperi de la llei. Nosaltres hem de ser capaços de donar il·lusió, d'engrescar en la construcció d'un país millor, d'un país que permeti majors oportunitats a la nostra gent i especialment a territoris com els nostres, que puguem disposar d'aquelles infraestructures que ens mereixem, que paguem per altre costat, i que per tant tot plegat siguem capaços d'engrescar-nos i il·lusionar-nos en un procés que ens ha d'aportar a un país molt millor i a un país que les futures generacions se mereixen. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor secretari. Si hi ha alguna pregunta, el Josep Valls li passarà el micro, i amb molt de gust, suposo que l'amic Amigó, endavant. Bé, començo per dir que m'ha encantat la claretat expositiva de la conferència.
Jo gestiono una empresa sanitària concertada al 100% amb la Generalitat i confirmo que mai com ara havíem cobrat amb puntualitat i amb una tranquil·litat exquisita. Una de les pors que se'ns prepara per aquest període transitori és l'utilització del FLA. Parli'ns una mica d'aquesta amenaça i què es pensa fer. Tot el que he explicat a la primera part de la intervenció té com a conclusió que avui el govern de Catalunya està en capacitat de sobreviure sense FLA. Seria beneït afrontar un referèndum depenent del FLA. L'estat espanyol el que no pot fer i el que no farà és no passar-nos la bestreta, perquè no passar-nos la bestreta seria reconèixer que ja de trenca i abandona les seues obligacions sobre Catalunya. Però, evidentment, el FLA és una eina de caràcter voluntària. L'estat espanyol fa el FLA perquè vol i, per tant, en qualsevol moment pot eliminar-lo, no només a Catalunya, sinó al conjunt de les administracions autonòmiques. La bestreta no corre risc en cap dels escenaris, el FLA sí, i en som conscients. I, per tant, quan abordem i quan afrontem l'1 d'octubre, ens preparem per afrontar l'1 d'octubre. Perquè sabem el caldo que repartís per Madrid i, per tant, la conseqüència lògica de tot el que us he explicat abans de reduir 4.000 milions d'euros el dèficit entre el 2015 i el 2016, de continuar una política austera als pressupostos del 2017, el que ens han permès és guanyar molt d'oxigen i tenir la capacitat per a poder sobreviure un grapat de mesos sense que ens arribi ni un euro del FLA i que a més tinguéssim la capacitat de poder fer front en aquells deutes que tenim contrets, especialment en la comunitat internacional, que algun ne tenim, deutes antics. Per tant, prioritat, un, sobreviure sense FLA, dos, no desassistir en cap cas cap deute que tenim amb els mercats exteriors, perquè desassistir el pagament d'un deute en els mercats exteriors significaria entrar en un default tècnic, la qual cosa agreujaria moltíssim la percepció dels mercats internacionals respecte al nostre país. Per tant, ens hem preparat per a poder afrontar els propers mesos en garanties i en condicions, i per tant, quan el senyor Montoro surt dient el mes d'agost si us destineu un euro al referèndum no us passarem el FLA, ell sap, perquè té accés a tots els nostres números de forma directa, que avui el govern de Catalunya no li caldria, podria sobreviure sense FLA perfectament. Per tant, no és, per sort, avui no és un problema. Ja hem procurat durant els darrers dos anys de treballar-hi molt per a poder arribar-hi en aquesta situació en garanties i en robustesa per a poder fer-ho front. Sí, jo tinc dos preguntes, una molt concreta i molt senzilla. Ens has dit que pel 20 d'octubre no teniu previst res, però i pel 20 de gener? Ho dic amb el sentit que el 20 d'octubre ja ho entenc, que és molt proper, i el 20 de gener ja el tema ja pot estar tot molt més treballat i molt més planificat. Jo estic al camp de l'assessorament. Tinc molts clients que estan molt preocupats en tenir que decidir si ingressen a l'Hisenda de l'Estat o si ingressen a l'Hisenda de la Generalitat. I nosaltres tenim un paper difícil també, perquè avui en dia dius, bueno, què recomanes? Clar, la llei positiva i on te poden cascar el 20% i tota la carretilla de tropellos que té la nostra llei, la llei tributària de l'Estat, pues et fa ser molt més prudent amb la llei tributària de l'Estat. Aquesta és la primera. La segona és una mica exotèrica i si tal me la perdones i m'expliques el que vulguis. A mi m'ha arribat d'algun client que ha tingut pressions per part de l'Hisenda de l'Estat amb el sentit de que més aviat es manifesti antiindependentista i si no que es té a les conseqüències. I curiosament algú m'ha manifestat que aquestes pressions també li han vingut d'inspectors de la Generalitat. Home, vosaltres a casa vostra heu de tindre gent de tots els colors, de todo hay en la viña del Señor.
És possible que hi hagi aquest joc? Evidentment, això, clar, dius, me pots portar un element de prova que anirem al jutjat? I evidentment tu no vas amb una gravadora allà gravant a la gent. Però us consta alguna cosa? És a dir, què ens aconselles de fer si ens trobem amb alguna d'aquestes circumstàncies? Bueno, dels inspectors nostres, el cas de Tarragona és en singular, tenim un inspector i el coneixo bé, no tinc, a partir de la setmana que ve en tindrem dos, fem una incorporació d'una inspectora que guanya les oposicions de Valls i la incorporem a la delegació de Tarragona, per tant ja multiplicarem per dos els nostres recursos en matèria d'inspecció, que habitualment els empresaris no sol fer gaire il·lusió, però escolteu, és el que toca. Els nostres inspectors, i posem la mà al foc, són gent compromès amb el país i molt, molt professionals. Veure, jo no, respecte a la delegació en especial de la Hisenda Espanyola a Catalunya, la nostra relació amb ells és exquisita. Tenim una col·laboració molt, molt lleial, molt correcta, treballem conjuntament tot el que és la inspecció de l'impost de patrimoni, col·laborem amb la declaració de RPF, amb la gent de l'administració tributària de l'Estat aquí a Catalunya, que són quasi 4.000 treballadors, poca broma, la veritat és que la relació és de coordinació, de reunions en altíssima freqüència, de compartir informació. O sigui, males paraules sobre ells, cap ni una, al revés, grans professionals, sovint també hi ha aquella rumorologia de que a Catalunya hi ha més inspeccions que la resta de l'Estat, i és cert. Tenim... I més dures. Objectivament, tenen un equip d'inspectors a Catalunya fantàstic, i el voldria el meu equip. Són molt bons i en són molts. En altres comunitats no n'hi ha tants i no són tan bons. I aquí tenim un equip d'inspecció a l'administració tributària de l'Estat espanyol molt potent. Jo no tinc la percepció de que actuen en directius polítiques. No l'he tingut mai. Sempre cordialitat, col·laboració i molt bons professionals. I sempre ho dic, el dia que toque... que vinguin cap aquí i a treballar a l'Agència Catalana, perquè són gent en general molt, molt, molt competent, especialment a Catalunya, a tributària. Després tenim molts de problemes en duanes perquè és una destinació poc valorada i sempre hi ha molt pocs professionals, i també en tenim del país, i són molt bons, però normalment van molt migrats de recursos humans i tenen moltes dificultats perquè la cosa funcioni bé. Però l'administració tributària, que tot i que formen part de la mateixa agència, tenen força recursos, especialment aquí a Catalunya. No ens ha arribat en cap cas que s'estiguin produint aquí pressions d'aquestes característiques, evidentment des de la cúpula política a Madrid, tot el que vulgues, i més. La setmana passada del Montoro amenaçant en actuacions de caràcter penal els empresaris, bueno, si tot el que has d'oferir als catalans és això, jo el que sí que tinc claríssim, que la Hisenda Catalana, si alguna cosa no ha de fer, és amenaçar en el Codi Penal els contribuents que volen fer les coses ben fetes. El Codi Penal és per als delinqüents. I també hi ha contribuents delinqüents. I en casos excepcionals s'ha d'actuar, però que el Montoro fos un comunicat amenaçant amb el Codi Penal els contribuents del nostre país si paguen a l'administració tributària catalana, em sembla que demostra molt quina és la seva cultura, quines són les seues formes, quines són les seues maneres de fer, i evidentment demostren que nosaltres hem de fer tot el contrari. Que en aquest país, i a més, que seria absurd, si hem de competir en ell a veure qui fa més por, no guanyarem mai. I aquí hem d'anar a la il·lusió, a engrescar, a convèncer a la gent, i no pas en competir a veure qui té més capacitat de pressionar i de generar pànic sobre els contribuents. Per tant, aquest no és l'escenari en el que ens mourem. Sobre la primera pregunta, que és la que ara la sensació de tothom és que això va de veres. I que farem el dia 2, i jo crec que com vam fer el 27 de setembre, la sensació és que, bueno, anem a fer unes eleccions i sí, són plebiscitàries, però aquesta preocupació tampoc em sembla que no, jo no la vaig percebre.
avui estem, durant les últimes setmanes estem fent un tip de parlar amb els diversos actors del món de la intermediació fiscal, parlant amb ells, generant-los una certa tranquil·litat i que vagin transmetent aquesta, aquesta tranquil·litat. Hi ha una part positiva, vull dir que la gent ja té clar que això va de veres, que el dia 1 això no anem a fer un 9 de novembre, sinó que el dia 1 anem a decidir i que el dia 2 aplicarem allò que hem decidit en el període de transició necessari perquè les coses se portin a terme ben fetes. Per tant, contundència i al mateix temps amb sentit comú. Evidentment, no sé si serà l'1 de gener o serà l'1 d'abril. Això ho determinarà el resultat del referèndum, ho determinarà com evoluciona la conjuntura i les relacions internacionals. Però per fer-ho gràfic, quan anem a collir, la fruita ha d'estar madura. I que la fruita estigui madura vol dir que el procés haurà avançat prou com per a que tothom tingui molt clar que el marc del futur és un estat català i no pas una monarquia espanyola. I per tant el procés de maduració que hem de desenvolupar abans de començar a obrir la paradeta i començar a recaptar tots els impostos, hem d'aconseguir un procés de maduració substancial perquè aquesta pregunta, aquest dubte de si pago aquí o pago allà, ja no el tinguem damunt de la taula i que, per tant, el procés de maduració ha de permetre que nosaltres, com a administració, resolguem aquestes preguntes, aquestes qüestions i no passem el problema als contribuents i als empresaris. I això com se fa? Com han fet a tot arreu, comunitat internacional, i a la que pujarà 3 duros la prima de rics, com ja comença a pujar, l'any que ve l'estat espanyol ha de fer front a 170.000 milions d'euros de venciment. 170.000 milions d'euros de venciments, de deutes, en la comunitat internacional, en el sistema financer. Està és especialment sensible a qualsevol oscil·lació de la prima de risc. Per tant, l'estabilitat l'hem de construir entre tots i al final la solució ha de ser dialogar i la comunitat internacional normalment sempre, cada vegada que s'ha produït una situació d'aquestes característiques, acaba intermediant i acaba intermediant especialment aquell que és el principal creditor. El principal creditor en tota la història del segle XX és qui al final s'ha acabat posant al mig i dir, senyors, poseu-vos d'acord. I acabeu solucionant això i poseu-vos d'acord com s'acaba procedint al divorci. I en principi aquesta és la nostra perspectiva. Evidentment no tenim la bola de vidre, hi ha moltes variables que no controlem, hi ha molts de moviments de tercers actors que no depenen de nosaltres, sinó que depenen de la seva predisposició. L'únic que sí que tenim clar és que ho hem de fer amb el cap fred, amb el cervell i amb molta serenitat. Hola, bona nit. Bé, el felicito perquè ha estat assertiu, contundent, clar, i em sembla que s'ha explicat prou bé. El que sí que li volia fer és un suggeriment. Aquest matí he sigut usuari de l'oficina d'aquí Reus, bueno, he entrat allà dintre i la primera sensació ha estat molt agradable, m'han tractat molt bé, ha anat tot perfecte, però clar, m'han plegat allà el model 600, i m'ha vingut alhora un regust de la rància Agència Tributària Espanyola perquè m'ha dit, bueno, es pot fer per internet però necessita certificat digital. Bé, doncs on tinc de certificat digital? Bé, doncs li faig aquest paper, vaig al banc i tu pagui-ho, que ha sigut una quantitat irrisòria, que no la dic perquè fa riure, però bueno, s'havia d'anar a passar per allà, i torni amb el paper sellat. Clar, això potser hauríem de... potser ja ho deveu tenir previst, perquè si... doncs el sistema informàtic és prou, m'ha semblat entendre que era dels més avançats que hi havia i tot això, ja que jo estava allí amb el número de compte, el carnet i tota la pesca, doncs cobreu i ja està. No sé, ja m'hauria sentit més... La meva filla ha viscut a Alemanya 2 anys i que llavors me la vaig acompanyar un dia, vas amb una finestreta, allà et pentinen, fan la permanent, t'afaiten, t'entanyen les ungles i bon dia i no tornis més. Amb una finestreta acabes. I aquí he tingut aquesta sensació, però el demés... fantàstic, perquè la gent doncs hem sigut ràpids i l'ambient que hi ha, sense parlar de res, doncs ja es nota que hi ha un altre tarannà. Gràcies. No,
el front office del nou sistema, sembla que ho he comentat abans, el posarem en producció a principis de gener de l'any que ve. És un front office que ha de ser molt més flexible del que tenim ara. Estem agafats pel part del certificat digital. No tenim caixa des de fa molts anys a l'Agència Tributària Catalana, tampoc a la majoria d'agències tributàries ja no hi ha caixa, i per tant has de fer-ho via la col·laboració amb les entitats financeres o de forma telemàtica. Evidentment, el certificat digital per als professionals és un tema que forma part de la seva feina, i per tant no hi ha cap problema. Per a les empreses d'una certa dimensió, doncs, també ho tenen resolt. Ara bé, per al contribuent individual, doncs, evidentment, ens costa tenir el certificat digital, i és un sistema que una vegada al temps és molt fàcil d'aplicar, però si l'has de tenir per a fer una declaració una vegada cada 4 anys, perquè l'impost de transmissions patrimonials el pagues cada vegada que fas una compra, i les successions el fas una vegada a la teva vida, o dos, evidentment, els contribuents particulars no solem tenir els certificats digitals, però bueno, en tot cas això, en el nou front office intentarem guanyar flexibilitat perquè tot sigui molt més operatiu. Vostè forma part d'este 15-20% que encara no forma part del col·lectiu que fa la tramitació, és el contribuent individual. Sí. Una pregunta, en quant al volum d'empresaris o, bueno, empresaris o autònoms, que al fi i cap és el mateix, que ara mateix ja és molt important i que se suposa que continuarà sent molt important dintre la propera República Catalana, teniu previst alguna actuació molt concreta sobre el millorament de les condicions que ara mateix pateixen, que són més aviat abusives, tot el col·lectiu de petits autònoms, la part contribut, o sigui, tot el que realment arriben a contribuir i de lo poc que arriben a rebre? Oye, jo, en aquest sentit, m'agrada ser clar, és a dir, ara no estem treballant en aquesta fase de pensar com han de ser els futurs impostos, perquè ara la fase en la que ens trobem és preparar les eines i que durant una primera fase que no canvien massa coses, perquè en la que comencem a fer canvis, penseu que detrás de la definició d'un tribut hi ha un sistema informàtic, hi ha uns procediments, hi ha uns funcionaris que porten treballant d'una manera determinada, i per tant, durant una primera fase necessitem estabilitat. Tot, canviarà tot, intentem algunes coses que no canvien. Per tant, en aquesta primera fase no estem en la lògica de posar-nos d'acord al Parlament, de com han de ser els tributs de caràcter estatal que han de tenir en un futur, entre altres coses, perquè això li correspondrà al primer govern de la futura República Catalana, no ens correspon ara. Podria donar-te la meva opinió, però l'opinió que realment valdrà serà la que la gent votarà i la que tindran els governants d'un proper govern, que serà qui determinarà com han de ser els impostos. Dit això, tampoc no m'escaquejo. El nostre país té el tarannà que té, i Catalunya té 600.000 empreses. L'estat espanyol no té ni de lluny el percentatge d'empresaris que tenim al nostre país. Petits empresaris, mitjans empresaris, i la nostra estructura econòmica i social està sustentada amb el petit empresariat. I, evidentment, l'orientació dels governs de Catalunya sempre ha estat molt més propera a la cultura de l'emprenedoria que no pas la que hi ha en el marc de l'estat espanyol, i per tant la nostra vocació com a país en termes generals sempre és la de facilitar el desenvolupament de l'emprenedoria. Això no és un element conjuntural, és un element estructural del tarannà dels catalans. Per tant, lo lògic és que el futur govern ha de tenir aquesta sensibilitat i aquesta vocació de facilitar el desenvolupament econòmic. L'exemple recentment, fa 3 o 4 mesos, s'ha portat a terme un debat important en el Congrés de Diputats, que és on estan les competències en aquests moments, sobre la figura dels autònoms, i hi ha hagut una intensa negociació que els grups parlamentaris catalans, coordinats pel Departament d'Economia, hem participat d'una forma molt intensa i hem incorporat propostes per facilitar la vida a l'autònom, i s'han aprovat algunes coses i ens ha permès fer un
cert consens intern dins del gruix de formacions polítiques catalanes de com hem d'orientar la política dels autònoms, i em sembla que hi ha un conjunt i un paquet de mesures, algunes s'han aprovat, altres les tenim en cartera per desenvolupar-les quan tinguem competències, que han de permetre a l'autònom millorar molt les seues condicions. Sí, bona nit. Seguint el fil dels autònoms, els professionals autònoms seguim suportant una sèrie de retencions molt superior a la quantitat que al final tributem. Llavors, les retencions que a mi se'm van fer al gener de l'any passat me les retornaran amb molt de sort a l'octubre d'aquest any, és a dir, quasi 22 mesos posteriors al seu inici. Això en societats? O en soc professional autònom. I aleshores, això és injust, que tinguis aquesta sobrecàrrega de que te tornin unes retencions als 22 mesos d'haver-se produït. Això és injust. I aleshores, doncs, simplement una suggerència pel proper model, doncs, que simplement sí, que es pugui ajustar aquestes retencions que nosaltres suportem, doncs, el mínim possible. És a dir, no estem d'acord, estem d'acord amb tributar el que ens correspongui, però crec jo que no hem de suportar 22 mesos d'unes retencions que a última hora hem de fer un crèdit a l'Estat, quan el poderós o qui té els recursos és l'Estat, no pas el professional autònom. Bé, això respon a el cas dels autònoms, tampoc no podria posicionar en gaire contundència, però sí que l'impost de societats s'ha actuat en molta més picaresca, si vols, per part del Ministeri d'Hisenda. Han fet una política de transferir les pressions de tresoreria a les comunitats autònomes i a les empreses. I a les comunitats autònomes i a les empreses, però no ens trobem en aquesta circumstància de que la bestreta molt la calculen a la baixa i que al cap de dos anys resulta que quan fan la liquidació s'han equivocat de 1.500 milions. Dius, home, no t'has equivocat de 1.500 milions, perquè quan nosaltres calculem i fem el nostre propi càlcul de bestreta, la clavem. Ells s'equivoquen de 1.500 milions, evidentment no s'equivoquen. El que fan és que te calculen una bestreta a la baixa perquè les tensions de tresoreria les assumisquen les comunitats autònomes. I és el mateix que es va fer en l'impost de societats, que quan arribava la campanya electoral cap avall, i quan va passar la campanya electoral i des de Brussel·les se'ls ho va dir, nois, que no esteu complint els objectius de dèficit i heu d'anar cap al 3 perquè teniu l'obligació d'arribar a final d'enguany al 3% i no hi arribareu de cap de les maneres, doncs passades les eleccions, amunt altra vegada les retencions i anar fent calaix, que en definitiva el que van fer van ser anticipar pagaments de l'any vinent, enguany, allò tan clàssic de pastem, enguany gastem lo de l'any que ve. I han acabat això, doncs, fent a les empreses i a les comunitats autònomes de bancs. I ens han traspassat les tensions de tresoreria, evidentment el Montoro, doncs, sempre en la seva justícia que el caracteritza. No? Dos últimes preguntes, al Carlos i tu. Sí, molt ràpidament. Estem d'acord que el catastre és decimonònic i que els valors catastrals estan molt antiquats. També és cert que els ajuntaments s'espavilen a posar el multiplicador, que és el mínim que liquida impostos. Tots busquem la vida per cobrir les mancances que tenen. Fins aquí d'acord. El problema és que durant molts anys, tots sabem també, tothom que hagi anat al notari alguna vegada al llarg de la seva vida, de valor catastral, porti l'IVA, tal, ho has de multiplicar per 2,3, 3,1, 5,4. I encara normalment no arribava al preu que realment es paga, o que es pagava. En molts casos el notari s'aixecava mentre d'això, un passava un bocí de sobre i un xec. Això ho sabem tots, no?, que ha sigut així. Un xec o metàl·lic. O que sigui, el metàl·lic i un xec. Quan no hi era el notari es passava el metàl·lic i el xec s'adonava de mans del notari. Quan el notari marxava a fumar... Exacte. Quan se podia fumar, ara ja no es pot ni fumar. Aleshores, durant la crisi, què ha passat? Això s'ha invertit. Jo en soc testimoni personal, que has comprat una d'això i t'han dit, a veure, brutal, escolti, això
Quant ne paga vostè? 100. Ho ha de liquidar per 130 com a mínim, perquè si no li vindrà la complementària. I he arribat al punt que el propi notari m'ha dit, escolti, dic, jo ho sento, no em dono la gana de declarar el que no pago. Dic, bueno, doncs posi efectes fiscals, es declara per tant. I això hem fet i he pagat la diferència. Dèiem ara amb el company que no és el mateix un pis a Pedralbes que un pis a la mina, perquè l'augment sigui lineal i el multiplicador sigui el mateix. Per tant, això és un tema que és una assignatura pendent de la nova agència d'aquest multiplicador. El millor, evidentment, és posar el dia al catastre ben posat, però si no és així, el multiplicador lineal sembla molt injust en molts llocs. Sí, sí. No, este és el gran drama de la liquidació de l'ITP. No, i això, totes les comunitats autònomes estem discutint i barallant-nos a veure com podem desenvolupar una eina que davant de que el cadastre no serveix per allò que hauria de servir, tothom estem buscant-nos la vida per trobar elements que ens permetin tenir el valor just. El problema, casos pràctics, vull dir, tinc el cas de la Vall d'Aran, a Viella, es fa la revisió cadastral el 2007, el valor del cadastral està duplicant el valor real de mercat avui, perquè el 2007 està ben dalt de tot, baixen, no ho han actualitzat en 10 anys i tens la Viella en unes condicions. A Terrassa acaben de fer ara la revisió, bueno, perfecte. Hi ha llocs que es va fer-se el 1997, molts de llocs, de fet més de la meitat de municipis de Catalunya es van fer l'any 97. El valor de les propietats de l'any 97 en el valor que té avui ha pujat i ha baixat infinitat de vegades. Per tant, és un drama i les comunitats autònomes no tenim un element de referència. A cada ciutat, a cada barri has d'aplicar un coeficient diferent, perquè no només és cada ciutat, vull dir, a cada barri, a Barcelona, cada barri o cada trosset de barri has d'aplicar un coeficient diferent. Que és el que estem fent, nosaltres estem construint una plataforma que es diu l'OMIC, l'Observatori del Mercat Immobiliari de Catalunya, on anem acumulant tot l'històric de compravendes que acaben tributant en ITP i totes passen per l'Agència Tributària Catalana, per tant allà tenim tot el bagatge de tot el que ha anat passant al llarg d'aquests últims anys, veient l'evolució, les pujades i baixades, ho pots segmentar per districte, per carrer, si et dona la gana, afegint la captació d'informació de les webs immobiliàries, que també són públic i de lliure accés, i al final poder acabar tenint una eina que quan tinguem plenes competències serà la que substituirà el cadastre, perquè avui mantenir un cadastre com el que hi ha a l'estat espanyol no té cap sentit de cap tipus, i per tant has d'anar en eines de caràcter de gestió del coneixement, de gestió informàtica. Aquesta eina l'estem desenvolupant, però pel mig hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia de València que diu que les valoracions no poden ser presencials, amb la qual cosa ens està complicant encara molt més la vida, i en tot cas estem esperant en candeletes de poder tenir aquesta eina acabada per poder donar-hi resposta a un problema que és el que manifestava, que és absolutament rellevant. I una anècdota respecte i als intermediaris fiscals, vos tapeu les orelles. Tenim la sort o la desgràcia que tots els europeus venen a estiuejar o bé a Catalunya o bé a Espanya. I quan tens relacions amb agències tributàries d'altres països d'Europa, països que són simpàtics i amics en Catalunya, i allò fent la xerrada diuen: tots són conscients d'aquesta realitat, perquè tots acaben tenint una caseta a Màlaga o a Salou i diuen, això el cachondeo que teniu allà amb el tema de, evidentment ara no, quan hi havia el boom immobiliari del pagament en negre als notaris, això ho ha d'acabar, i com ho heu fet per acabar-ho vosaltres? I diuen, no, ràpid. Doncs, en la mesura que es detecta frau, el primer que empurem és el notari. A partir d'aquí el notari ni se'n va pixar, ni fuma, ni res de res. Allà davant fent la feina per la qual cobra. Fent la feina per la qual cobra, que és garantir que les coses se fan ben fetes. I aquesta cultura llatina mediterrània que tenim, de que ara marxo un momentet perquè feu les vostres coses, evidentment s'acaba com acaben els europeus, que també tenen frau. Que abans he comentat que aquí tenim 8 punts més de frau que Alemanya. Aquest és un missatge. L'altre és que Alemanya estan en 12 punts de frau. Aquí estem en 20,
de la manera d'Andotge, és a dir, que també tenen frau, és a dir, que també no, no es pensen que a la resta de països europeus barren els gossos en llangonisses, també tenen problemes. Evidentment, no els que tenim aquí, i el que hem de fer és tendir cap als estàndards dels països seriosos, no? Sí, sí, per això hem de tenir una eina que ens digui el valor objectiu, el valor real de les propietats, i l'estem construint, perquè la que ens ofereix l'estat espanyol, que és qui m'ho hauria d'oferir, doncs, és inservible. Bé, vols fer la pregunta? Sí. A veure, torno al pagament del mes de gener. Si una empresa continua fent el pagament pel motiu que sigui a l'agència estatal, la Generalitat li reclamarà? I o com acabarà això? I segona pregunta, les pensions qui les pagarà? La segona és més fàcil. La primera, pagar impostos no és voluntari. Això tampoc podem pintar-ho de color rosa, però pagar impostos no és voluntari. Les societats occidentals... El pas de la selva a la civilització és que paguem uns impostos per a pagar els serveis públics. Si no, estaríem a la selva, no pagaven impostos. Per tant, pagar impostos serveix per a viure en una societat ordenada, en carreteres, en serveis públics. Per tant, pagar impostos no és voluntari. I a la futura República Catalana tampoc serà voluntari. I ara alguns no ens agrada pagar impostos a l'administració tributària de l'estat espanyol, a mi no m'ha agradat mai, però ho he fet, no? Jo com tots vosaltres, per tant no és voluntari, i la República Catalana tampoc no serà voluntari. Si algú tenia la il·lusió de que tindríem un país on pagar impostos sigui voluntari, no és així, no? Per tant, no és voluntari. Jugarem a veure qui posa més gent a la presó, com diu el Montoro? Tampoc, no hi jugarem, i sobretot en una fase de transició, el que no farem serà actuar contra, en un moment que som conscients que és complexa, el que no farem serà anar a actuar contra la nostra gent, perquè és gent que actua de bona fe i que en tota la lògica del món pot tenir dubtes, i que no farem serà actuar traient el codi penal davant de la gent que actua de bona fe i que té dubtes, com és lògic i normal. Ara bé, evidentment, el futur estat català ha de ser funcional i ha de ser operatiu, i per tant hem de trobar el moment just per començar a actuar on aquests dubtes hagin desaparegut. I quan desapareixeran aquests dubtes? Segurament si avui jo sortigués o Junqueras o el Puigdemont diguessin demà tot s'apaga l'agència catalana, tindríem un èxit baixet. El dia 2 d'octubre l'èxit el multiplicaríem per 3. Un resultat, un percentatge de participació potent, en una victòria del sí àmplia, la gent madura de forma ràpida i fem un salt importantíssim. I aquesta muralla que sembla ara inexpugnable, que és un estat sòlid, consolidat, que és imbatible, el dia que hi haurà un país que dirà doncs jo això de Catalunya sembla que l'hauria de reconèixer, i algú reconegui Catalunya, i al cap de 4 dies algú altre digui home, doncs jo sóc una associació intergovernamental i em sembla que Catalunya hi hauria de formar-hi part, i quan comencem a moure's els interessos geoestratègics del món, que ja sabeu que hi ha interessos contraposats, i a vegades els britànics, si els francesos diuen blanc, els britànics han de dir negre, o al revés, i alguns tenen uns interessos diferents dels altres, i això de la comunitat internacional no és un bloc uniforme, cadascú té els seus interessos, i sovint són contraposats, i per tant alguns se mouran, i sovint se mouran només perquè els altres no es mouen, i al final generar aliances en un país que té la posició estratègica que té Catalunya al Mediterrani no és secundari. Som un punt d'accés a Europa dels mercats asiàtics, no som un país de tercera divisió, geogràficament tenim una posició absolutament estratègica, per tant, treballar en simpaties en un país com el nostre no és element secundari. Per tant, en algun moment començaran a moure's peces, i el dia que es mouen peces la fruita començarà a madurar molt ràpidament, perquè allò que semblava que vagaríeu per l'espai sideral durant tota l'eternitat i que ningú us reconeixerà, doncs
se demostrarà, com sempre ha passat a tot arreu de la història, que això no és així. I surt documentat a tot arreu el cas d'Eslovènia, que el dia abans del referèndum a Eslovènia la Unió Europea deia no ho reconeixerem mai en la vida, el dia abans del referèndum, i al cap d'una setmana doncs, Eslovènia ja estava en negociacions i ha acabat entrant, va ser reconeguda ràpidament, va entrar a la Unió Europea i fins i tot la presidida. Per tant, quan això comença a madurar i comencen a haver reconeixements, la fruita madurarà molt, molt, molt ràpidament. I quan estarà prou madura serà quan direm, nois, ara toca. I en aquest sentit intentarem no haver de competir en a veure qui té el garrot més gros. Perquè si sempre el seu serà més gros com a garrot i nosaltres hem de competir en altres termes, generant il·lusió, explicant el que volem fer, donant participació al país perquè entre tots fem un país molt, molt millor i per tant hem de moure'ns en aquesta lògica. Molt bé, moltes gràcies. Perdó, les pensions. Ah, perdó, sí, les pensions. A veure, jo en les pensions... Ens agrada no vendre gaires números grossos, perquè al final Madrid diu serà una ruïna les pensions catalanes i nosaltres podem dir que la ruïna serà la seva, com serà. I en tot cas, em sembla que és apel·lar al sentit comú. Les pensions com funcionen? Hi ha uns que paguen i uns que cobren. El sistema de repartiment, que ja tots ho sabeu, no estem en un sistema de capitalització. Hi ha uns que paguen i uns altres que cobren. I qui paga les pensions dels actuals pensionistes? Els actuals treballadors i les actuals empreses. Això més o menys, aquesta lliçó ja la tenim empresa. No? Bueno, què diu el sentit comú? Si tu vius a un país on tens una població activa que és un 6% més alta que l'espanyola, qual cosa vol dir, que aquí hi ha un 6% global, més de gent treballant que no pas a Espanya. Que resulta que aquí els sous són un 15% superiors als de la mitjana espanyola, per tant, les cotitzacions són un 15% superior al que paguem, que el que es paga a l'estat espanyol. Després resulta que aquí tenim un 13% d'atur. Ja estan en aquests moments en un 17%. Per tant, si allà tenen en lloc d'un 13, tenen un 17%. Per tant, hi ha moltíssima més gent que cobra l'atur. Resulta que hi ha moltíssima menys gent que treballa i que per tant paga. Si a més resulta que els sous d'allà són molt més baixos que els d'aquí. Al final, escolta, suma i resta. Suma i resta. Qui té problemes de viabilitat de cara a futur? Pues, qui té pocs treballadors i qui té molts aturats. Qui té molts més treballadors i molts menys aturats, la balança està equilibrada i al final el sistema de pensions funciona així. I abans ens explicaven la història aquella del fons de reserva de la Seguretat Social que tenien 67.000 milions d'euros allà a una guardiola i que se l'han polit i que des de moments ne queden 3.000 i que a finals d'any ne quedaran menys 100.000. De fet, ja estan traient diners dels pressupostos generals de l'Estat perquè no poden traure els últims milions d'euros que els ho queden a la guardiola perquè els tenen hipotecats en fons i no els poden liquiditzar i, per tant, estan posant diners dels pressupostos generals de l'Estat. Per tant, tenen en aquests moments un sistema de pensions absolutament en fallida. Demà matí fem una roda de premsa per explicar els números del futur fons de pensions català on expliquem en fil per randa en informes que diuen el que diuen la majoria d'informes que s'han anat fent, que el nostre sistema de pensions serà absolutament viable i que el seu sistema de pensions porta des de l'any 2007 tenint un dèficit absolutament estructural. Qui els pagarà les pensions? Qui les cobra? Clar, em fa bé comptades. Qui les pagarà? Qui les cobra? No serà de cap altra manera, perquè ni l'Estat espanyol pot pagar unes pensions si no les cobra, si no cobra les cotitzacions, perquè no té recursos, ni el futur govern de Catalunya podrà pagar-les si no les cobra. Per tant, com s'ha de solucionar això? Pues, de moment, l'Estat espanyol continuarà fent front a les seues obligacions, que és anar pagant les pensions, i el dia que això ja arribi al punt i final, seure a una taula i dir, escolta, senyor ministre del govern de l'Estat,
posem d'acord quin dia deixes de cobrar tu i comença a cobrar allò, perquè si no generarem aquí un pa com unes hòsties. I en tot cas, el que és important és que la persona que rep la prestació, té garantit, perquè l'Estat espanyol no desatendrà les seues obligacions, perquè desatendre les seues obligacions significa reconèixer directament la independència, i això no ho farà, i en tot cas aguantar la posició fins que arribem a un punt de la negociació on acabem determinant quan deixem de cobrar ells i quan comencem a cobrar nosaltres. Per tant, el primer missatge, el nostre sistema de pensions és intrínsecament molt més viable que no pas el de l'Estat espanyol, qui té problemes no de futur, sinó dels últims 10 anys són ells. Dos, el perceptor de les prestacions no té problema, perquè hi ha una garantia de que l'Estat espanyol no desatendrà les seues obligacions i que en tot cas la successió ha de venir d'un procés de diàleg i un procés pactat. Ja sé que quan parlem en aquests moments de diàleg i de pacte, la gent fot una cara de què collons estàs parlant, no? Perquè l'experiència dels últims anys, exactament dels últims 300 anys, i si voleu dels últims 400 anys, és que l'Estat espanyol ni pacta ni dialoga. Tenen una cultura d'imperi, els imperis no pacten, nosaltres perquè som una nacioneta que no hem sigut mai gran cosa i estem molt acostumats a dialogar i pactar, però aquells que es consideren imperis no negocien ni dialoguen. L'Estat espanyol no ho ha fet mai, però sí que ho fa després. Quan hi ha la situació ja és irreversible, al final doncs, acaba dialogant i acaba pactant, i en aquest sentit no serà d'avui per demà, però és l'escenari on hem d'anar-hi. Molt bé, repeteixo, gràcies per la vostra assistència. Noemí, si vols dir alguna cosa per tancar, gràcies. Agrair novament a Lluís, jo crec que ha fet una conferència impecable i brillant, jo crec que ens n'anem amb aquest convenciment. Perdó, ara se'm sent? Dic no, que el Lluís ha fet una conferència impecable, brillant, i crec que ens n'anem amb el convenciment, la majoria d'aquesta sala, que en aquest procés de transició d'autonomia a Estat estem realment en molt bones mans. Gràcies, Lluís. Gràcies a vosaltres.